coherents, són moltes coses, no? Som capaços de justificar qualsevol tipus d'acció, igual que com hem començat aquest episodi, parlant dels boiximans, jo volia justificar-ho. La idea de progrés està molt al darrere de la nostra cultura per justificar qualsevol cosa. Com que al final volem que el nostre PIB augmenti perquè així vivim millor, no és així, no? Que el PIB augmenta millor. Jo ho noto poc, però sí, ho diuen. Bon dia, Cristian, com va tot? Molt bon dia, Enric. Aquí tornem a estar. Molt content, de veritat, clar que sí. Tu què tal? Molt bé. Tot bé? Tot bé, fantàstic, un dia fantàstic. Un dia fantàstic, de fet, sí. Continuem el següent episodi. Ara tractarem la idea de progrés. Anem a fer voltes sobre aquest concepte. Veurem que no és qualsevol cosa, pensem que no és qualsevol cosa, que té conseqüències importants. Així que som-hi, anem a veure. Per fer-ho anem a fer un primer exercici que ens portarà a parlar dels boiximans, del desert del Kalahari. I abans de començar amb l'exemple, no, penso que és important dir, no, que al final qualsevol idea que qualsevol persona tingui la pot justificar a través de qualsevol cosa que trobem en qualsevol lloc. Tenim coneixement suficient com per justificar totes les coses més burres, les coses més brillants. Llavors, sent conscient d'això, només fiquem aquest exemple com per donar una aproximació a la idea, no? Som conscients de que la realitat és molt més complexa. Dit això, boiximans. Els boiximans és una societat caçadora-recol·lectora, viu a les zones del Kalahari, també en diferents tribus, no? Ubiquem els boiximans així com un grup grapat de persones de diferents tribus, però que viuen allà. I clar, quan diem que viuen allà des de fa milers d'anys, significa que en aquell entorn, aquella societat humana s'ha pogut viure fent les mateixes coses o canviant, adaptant-se a mesura que anava canviant l'ambient, si és que canviava, és a dir, són una única cosa que uniformement han anat sobrevisquent durant milers i milers d'anys. Doncs són caçadors-recol·lectors. Això significa, una primera idea així interessant, és que ells dediquen més o menys unes 20 hores a la setmana a satisfer tot el que són les seves necessitats alimentàries. És a dir, bé sigui caçar, bé sigui recol·lectar el que sigui, doncs allò els costa, els implica de mitjana unes 20 hores a la setmana. Allò és interessant, no? Perquè com a primera idea dius, hòstia, una societat agrícola no necessita 20 hores a la setmana, necessita, depèn, evidentment, estiu, tardor, en fi, no? Depenent de l'època de l'any, no és el mateix la feina que hi ha, però necessita una jornada. Sí, com a mínim una jornada, sí. Anem a ficar així en termes molt general. Ells sumen bastant més de 20 hores a la setmana, no? I per què comparo? Normalment sempre quan pensem en societats caçadors-recol·lectors pensem en primitius, en bàsics, simples, anar enrere, no? I anem a fer un exercici també molt injust, però si per exemple penséssim que el temps lliure és una marca de progrés, ens ho venen així. Llavors, en aquest cas, si només miréssim el temps que dediquem a aconseguir els nostres aliments, doncs diríem, conyo, no hem avançat. No, al revés. Clar, la cosa és tan complexa que ara ningú de nosaltres, o la majoria de nosaltres tampoc, fa res per obtenir el seu aliment. Bueno, sí, anem al supermercat, o ni això a vegades. Però llavors és evident que la comparació és molt més complexa. Però com a primera idea ja veia una mica per on aneu, ostres, 20 hores front a 40, 50, 60 a la setmana, no? Bé, als boiximans tot així no els hi va necessàriament esplèndidament, no? Cap allà als anys 80, en una de les zones on viuen una de les tribus dels boiximans, s'hi observa que hi ha mineral, diamants. Ja ens podem imaginar, quan hi ha recursos que el nord global volgués utilitzar, doncs ja sabem allà què passa, comença a haver pressions per part del govern, hi ha desplaçament d'aquesta tribu, aquesta tribu comença a viure en espais de campament, espais de concentració, espais, diguem-ne com vulguis, no? Que està vivint fora de la seva forma normal de viure. Allò provoca a aquells habitants depressió, ansietat i, en fi,
quan et treuen de la teva forma de viure, de sobte vius dependent dels altres, aquí, com a individu, doncs, la teva psicologia, la teva moral, el teu benestar, doncs, evidentment, empitjora, no? Això per una banda. Tenim també tot un tema relacionat amb el turisme que els afecta d'una forma o altra, és a dir, de forma complexa també els afecta. Quan nosaltres escoltem els buximans, ostres, caçadors-recol·lectors, els últims caçadors-recol·lectors del món que pots conèixer, no són els últims, però que pots anar a conèixer, tal. Vale, jo que tinc pasta, no, puc anar a gastar-me aquests diners i anar allà una setmana, dos, conèixer. Clar, això es fa, pot estar bé o pot estar malament, en qualsevol cas crea una certa economia, no? I llavors l'economia del turisme sabem que no necessàriament aporta riquesa a ningú, més que la persona que té o gestiona o tal, no? Les persones, els actors implicats en el servei, s'ho podem dir així, doncs no dona cap tipus d'economia, però la seva vulnerabilitat segurament fa, o poder la seva curiositat, o poder més coses, fan que doncs allò esdevingui també una realitat per ells, no? Llavors, tenim una societat que viu d'una forma determinada, que ha pogut estar en equilibri durant milers d'anys, fins que es troba, amb allò que dèiem al capítol anterior, una forma de fer que busca una rentabilitat i de sobte, rentabilitat, barra negoci, barra tal, segurament més coses, però es topa amb allò i de sobte aquell tipus de vida, aquell tipus de forma cultural de relacionar-se amb ells mateixos i l'entorn, té problemes. Sí, i té problemes quan des del nostre punt de vista des d'Occident, des dels països rics, el que se'ns diu és que el que se'ls ha dut és el progrés. Perquè aquests buximans, doncs ara podran tenir carreteres, ara podran tenir escoles, ara podran tenir hospitals, ara realment podran començar a viure com toca. Sí? El que passa és que és evident que aquests buximans educació en tenien, perquè si no, no haguessin pogut sobreviure, és evident que hi ha una educació, sanitat en tenien, sí, lligat a remeis naturals, a coneixements de plantes i d'animals, i és evident que mobilitat també en tenien. No era conduint un camió, no era conduint una pick-up, era a peu, però mobilitat ja en tenien. És a dir, aquest suposat progrés que de cop us hi obre les portes del món no us és necessari, no solament no us és necessari, sinó que segurament destruirà aquest camí que durant milers d'anys han estat construint, que era un camí que segurament encara es podria seguir transitant durant milers d'anys, queda estroncat, queda mort, queda abandonat. Una mica el que dèiem en el capítol 1, no és que desapareguin, és que senzillament aquests camins es menystenen, es deixen amagats, es deixen que mica en mica es vagin perdent, aquestes altres maneres de viure. Perquè tot va molt lligat sempre a aquesta idea, que és el que intentarem avui demostrar o intentarem avui ficar en judici, de que hi ha un fet lineal, de que hi ha una linealitat on del punt A anem al punt B, del punt B anem al punt C, del C anem al D, i així és com en teoria progressem. Sí? El relat clàssic ja ens el sabem. Sí, més o menys, no? Més o menys, Tot dir que es va actualitzant, però sembla ser que, eren caçadors-recol·lectors, de sobte vam descobrir l'agricultura i vam decidir, doncs, amb allò que acumulàvem, doncs vam dir, primer ens necessitem moure, després podem fer el comerç. Super. Llavors comencem les ciutats, jerarquització, propietat privada, i tota una línia que amb l'avenç tecnològic permet avui dia que estem aquí xerrant i penjant vídeos a YouTube i tal. Correcte, no? Maravilloso, I ho veiem tot com una línia, és a dir, cada punt ens ha dut al següent punt. I sembla que és com que és únic, que és evident, que si estàs aquí, el normal és que tu vagis a aquest següent punt, no? Exacte. Això és important ficar-ho de manifest perquè en realitat també sabem que això no és així en la nostra història. No. En cap cas és així, ni té una raó, és senzillament l'explicació que ens hem donat o que ens volem creure o fins i tot m'atreviria a dir és l'explicació que ha donat a qui li estan dant les coses realment molt i molt bé amb aquest sistema, que n'està traient un gran profit d'aquesta manera de viure,
que ens vol fer creure una miqueta que les coses són com són perquè és com han de ser. Correctíssim. Sí? I que qui no fa les coses com han de ser no els està fent. Una trampa. En temes de biologia també ens trobem amb aquest mateix problema, perquè també el coneixement científic s'ha adaptat en aquesta visió de com han de funcionar les coses, com han de ser les coses. No és qualsevol cosa. Tots tenim al cap les idees de Darwin, poc o molt, no? Que al final també ens donen a entendre una mica, no? Que l'evolució és una evolució que d'A ens du a B, de B a C, on els millors guanyen, on tots competim, on només queden els bons, on hi ha un canvi i una lluita permanent. El que passa és que ni el propi Darwin volia dir això. El propi Darwin no volia transmetre aquesta visió que ha estat molt manipulada de que això era bàsicament una selva de tots contra tots, on el fort s'imposava, on el canvi es quedava i on hi havia una lògica de canvi en una direcció. Darwin no anava per aquí, però se l'ha interpretat per aquí. Nosaltres, si això fos així, no quedarien espècies al planeta que portessin centenars o milions o milers de milions d'anys, perquè, evidentment, haurien anat progressant, haurien anat canviant, haurien anat aspirant a... Però, en canvi, ens trobem amb espècies, per exemple, oceanobacteris, que porten 3.000 milions d'anys sense pràcticament patir cap canvi sobre el planeta Terra. Clar, uns cianobacteris que trobem pràcticament a tot arreu, trobem a l'aigua, trobem a la terra, trobem en un munt d'àmbits i els quals, quan ens els mirem, veiem que pràcticament no han sofert canvis. Per tant, jo considero urgent que algú vagi a explicar-los, si us plau, als cianobacteris, que què estan fent, que no han entès, que han de progressar, que han de canviar, que estan perdent el temps, que què fan durant 3.000 milions d'anys sobre el planeta estan igual, que no se n'enteren. Nosaltres, una espècie, Homo sapiens, que amb prou feines d'uns centenars de milers d'anys sobre el planeta Terra, alliçonant espècies que duen milers de milions d'anys sense pràcticament canviar. És evident que tenim un problema i segurament aquest problema és que sempre ens hem cregut molt superiors. Sí? Primer érem els fills de Déu, Déu ens havia fet semblança seva, per tant, érem una espècie elegida. Primer hi havia aquell respecte, segurament, no? D'aquella població connectada amb la natura. Sí, i d'allà, en algun punt, tenim aquesta idea brillant. No? De que hi ha els déus, i som nosaltres, i llavors hi ha la resta. No? Ens dividim com que nosaltres estem sempre un esglaó. No estem a dalt de tot, per sobre sempre hi ha algú. Però bueno, estem quasi a dalt de tot. I des de la ciència acabem substituint, al llarg del segle XIX i segle XX, aquesta idea de som superiors perquè som fills de Déu a un som superiors perquè som l'espècie més evolucionada, som l'espècie més desenvolupada, som l'espècie més intel·ligent i ens seguim mantenint dins aquest plànol de superioritat. I com que ho tenim molt clar, degut a això, i altres idees que ara també treballarem, ens donem la porta oberta a fer qualsevol cosa. Perquè com que som intel·ligents, som coherents, som moltes coses, no? Som capaços de justificar qualsevol tipus d'acció, igual que com hem començat aquest episodi, parlant dels boiximans, jo volia justificar una idea, no? La idea del progrés està molt al darrere de la nostra cultura per justificar qualsevol cosa. Com que al final volem que el nostre PIB augmenti perquè així vivim millor, no és així, no? Que si el PIB augmenta vivim millor. Jo ho noto poc, però sí, ho diuen. Llavors, ho notem poc, sí. Però, no? Llavors, aquesta idea de progrés
facilita a la cultura a dir sí, s'ha de fer el que sigui, s'ha d'explotar aquesta mina, s'ha de fer. Hem de ara fer un canvi transgeneracional, energètic, un canvi... Transgeneracional vull dir, ara aquesta generació ha de començar a fer un treball molt fort per poder passar de combustibles fòssils a energies renovables, sí o sí. Vale, fem-ho, però quines implicacions hi ha allà al darrere, no? Energies renovables són bones. Bueno, és que són una opció, entre altres moltíssimes coses, no? Allò implica doncs, uns recursos, implica que estan en un lloc, implica que s'han d'assemblar en un altre, implica etc. No? Implica un consum. No és lineal, no? És a dir, la idea de millorar, la idea de progrés, que segurament sigui una idea inventada per l'ésser humà, està inventada de forma que és lineal. Si jo vull anar aquí, l'única opció és fer-ho així, des d'aquí cap aquí. No? Quan en realitat, poder dir en realitat és més bé dir, si avaluem una miqueta aquesta idea, hi ha 1000 altres opcions per viure. És a dir, una societat o un individu no necessita la idea de progrés per justificar la seva existència, perquè ho estem fent. No, és que ara estem en transició energètica, vehicles elèctrics, hidrogen verd, etc. És que tenim crisi climàtica, anem a Mart, no sé, a Juno, a llunes de Saturn, etc. Com que tenim problemes, justifiquem a través d'allò certes accions, en lloc de simplement agafar els problemes i dir, bueno, com hem arribat aquí? Doncs just, no? Aquesta falta de diversitat, aquesta falta d'opcions, perquè no hi ha una única solució a aquest problema. Bueno, crisi climàtica, vale, anem a fer coses. Energies renovables, vale, anem a fer-les. Vols buscar a Mart? Bueno, continua, però no pot ser que només fem aquestes dues coses. No pot ser que les altres persones que vivim aquí al món no puguem escollir un altre motiu per qual viure que no sigui progrés. No? I llavors inventar-nos un altre motiu, que sigui viure, per exemple, muy digno, penso jo. O qualsevol altra cosa que la cultura. Els boiximans, si porten també milers d'anys tenint la mateixa estructura, de fet Homo sapiens l'ha tingut pràcticament durant milers i milers d'anys la mateixa estructura. És una cosa molt nova, tot aquest canvi que estem tinguent, que exageradament bèstia els últims 200-300 anys amb la revolució industrial. Per què som incapaços de no justificar les nostres accions a través de la idea de millorar? Per què hem de millorar? Què hem de millorar? És una reflexió que volem, que ens fem tot plegats, no? Millorem amb la sanitat. Millorem amb l'educació. Millorem amb la tecnologia. És evident que millorem en espais, no? Però si agafem un moment els boiximans, no? Hem millorat amb la medicina alopàtica, la nostra, però és que els boiximans ja segurament tenien els seus recursos allà per les coses que els hi passaven, doncs poder satisfer, com ho han tingut totes les cultures. Sí. No? Això és un tema que crec que ens passa molt, que és que quan parlem de progrés, segurament la majoria el que visualitzem és el que tu deies, no? És a dir, una millora sanitària, una disminució de la mortalitat infantil, un cert allargament en l'esperança de vida, una disminució en els moments on realment un ho passa malament per gana, per fred, per calor, no? És a dir, la majoria entenem el progrés com una disminució del dolor, del patiment, etc. El que passa és que quan se'ns ven el concepte de progrés, és a dir, aquells motors, grans motors, sobretot econòmics, que impulsen la idea de progrés, la seva idea de progrés no és això. És una idea molt lligada a l'augment de l'acumulació, a l'augment de la productivitat, a l'augment de l'eficiència lligada a la productivitat, però no com nosaltres ho estem entenent. Sí? Perquè com entenem segurament la majoria progrés, que és una millora, aquesta millora no necessita del volum gegant de recursos de tota mena, que sí que necessita aquesta idea de progrés que té la gran economia. Sí. Són coses diferents, malgrat es jugui a l'equívoc de fer servir la mateixa paraula i el mateix concepte per explicar coses que en realitat són diferents. I que tenen conseqüències molt diferents, no? Correcte. Una cosa és millorar la nostra vida d'una forma... I aquí era posaré com a contrapunt al que diré després, no?
anem a intentar millorar la nostra vida, buscar una certa coherència amb el nostre entorn. És una opció. O anem a buscar el progrés a través d'una rentabilitat, a través d'un abús de recursos, a través d'una mobilitat de recursos, perquè hi ha la tecnologia, per fer benefici, per ficar a la butxaca. Perquè penso que tothom pot respondre's a això, no? Quantes feines hi ha de veritat útils en aquest món? Quants productes hi ha de veritat útils en aquest món? I podem canviar la paraula útil per necessària. Bueno, però és que s'han de fer... Estem convidant-nos simplement a una reflexió profunda de per què volem fer les coses. No? Volem fer les coses perquè un sistema socioeconòmic avanci i que ens digui que és progrés perquè així viurem millor? O volem efectivament viure millor? Sí. No, perquè una mica del PIB, estem vivint millor? Estem vivint més còmodes, el qual no significa... Millor. No? La comoditat que té el nord global ara mateix és una comoditat que, fixem-nos els boiximans, no? Quan es porten en un camp de concentració, no? On són dependents, d'aquí els hi ve l'ansietat i la depressió. No? No som màquines, nosaltres, som éssers vius i nosaltres normalment hauríem de fer coses que tinguin que veure amb la nostra vida. No? I allà justifica la nostra vida. Sí, exacte. Es justifica si és que és una bona paraula, però... Correcte. No hauríem de necessitar cap justificació per la nostra vida, no dona la sensació que la resta d'espècies necessitin compartir una justificació col·lectiva per tal de donar sentit a la seva pròpia vida individual. Nosaltres dona la sensació que sí. Posats a tenir una idea col·lectiva que ens sigui motor, doncs fiquem-hi realment una idea que ens sigui útils a tots, fiquem-hi realment uns conceptes que tinguin llarga durada. Perquè aquí hi ha un altre aspecte del concepte de progrés que n'hem parlat molt amb tu i que avui no estàvem comentant, que és que el progrés només existeix quan mirem aspectes determinats durant un temps molt curt. És a dir, aquesta línia recta ja pot existir si tenco molt el pla, si només miro una cosa, si només miro un període dins d'aquella cosa, sí que puc acabar veient unes línies. A la que obro el pla d'enfoc i tinc més elements, i tinc més anys, i tinc més història, molt difícil que jo vegi una línia, en veuré moltes en tot cas, i a més segurament no serà una línia ascendent i recta. Què serà més aviat? Serà un cercle. Cicles. Serà cíclic. És a dir, sabem que la vida és cíclica, sabem que hi ha un retorn més o menys continu cap al punt de partida, malgrat sigui sempre una mica diferent d'allà on havíem sortit. És a dir, aquesta ciclicitat no ens dona línies, ens dona uns cercles que mai estan exactament en el mateix punt. Per tant, si alguna cosa es pot assemblar a la vida, si alguna cosa li podríem dir progrés, és amb una espiral, no amb una línia. Una línia és una trampa comptable, no deixa de ser una trampa comptable. Clar, que la pots fer per coses molt senzilles i simples, no? Però quan justifiques tot un moviment socioeconòmic, les conseqüències són massa grans, no? Nosaltres penso, no, que els europeus o el nord estan molt acostumats a mirar cap a qualsevol altra banda quan hi ha algun problema seriós del qual són participants, no? Des de Gaza fins a recursos de minerals o extracció de minerals en diferents entorns, canvi d'hàbitat a zones tropicals. Allò es fa perquè nosaltres estem mantenint un sistema socioeconòmic, no? I és sempre perquè veiem aquelles línies, les veiem una i altra vegada, no? I la publicitat és molt bona, està molt ben feta, o és molt exhaustiva, poder també, no? Sí. És molt intensa, o única també, podem dir això, no? Només hi ha una publicitat i van a aquesta direcció, no? I missatges com aquests, bueno, doncs ja veureu, no? És a dir, en què queden? Doncs queden en molt poc. Per què? Perquè no tenen sortida o no tenen entrada dintre de marcs culturals com aquest en el que estem vivint, que diuen no, jo el que vull és tindre més, i quan jo tingui més, si jo sigui allò que jo tinc, que això és una idea que està superclara, no? El poder, el diner, ser allò que jo tinc,
Allò té conseqüències molt importants, ho estem repetint bastant durant tot aquest episodi. Sí. Entendre el món dins aquestes gràfiques curtes, en realitat el que està provocant és que bàsicament no entenguem el món, sinó que reforcem una visió que ja ens ha vingut donada, que no és ni original pròpia individual nostra, i senzillament anem fent un reforç d'aquella visió. Insisteixo que en temes de biologia no hauria de passar, però també està passant el mateix, que és que s'està imposant una visió molt lineal de com funciona el món i com funciona tot plegat. Un exemple molt senzill. Tots, més o menys, tenim integrat que les formes de vida complexes, és a dir, quan ja no tenim només animals o plantes unicel·lulars, sinó que ja són pluricel·lulars, que comencen a ser organismes més complexes, amb cossos més diversificats, amb estructures més diverses, etc., apareix un cop. Apareix un cop i allò va canviant i evoluciona. El problema és que no apareix un cop, sinó que apareix 2 cops. És a dir, la primera gran especiació i diversitat de formes de vida complexes que hi ha al planeta apareix i desapareix. És la primera gran extinció que hi va haver. Que és la primera gran extinció, que és l'extinció edicària, que tenim una grandíssima diversitat de famílies, de grups, de formes de vida, però que no pot subsistir, desapareix aquesta diversitat i en un període posterior, al cap de milions d'anys, torna a haver-hi una segona explosió de formes de vida. Si aquesta segona explosió, de la qual nosaltres som fills, hagués tingut el fi que va tenir la primera, doncs el més lògic de pensar és que n'hagués vingut una altra. Sí? És a dir, veiem molt clar que es van reproduint ocasions per engegar la màquina viva. Per tant, és cíclic. No va a un lloc, va donant voltes. Mai per allà mateix, però va donant voltes. Clar, aquí em venen idees com temps per una banda, no? I també temps perquè si intentem agafar-ho tot també, no? Quina és la nostra problemàtica? Perquè som capaços de justificar el progrés vers algun valor o paràmetre? Perquè vivim molt poc temps. Sí. No? I al viure molt poc temps, doncs la nostra mirada és difícil, a no ser que estigui curiosa, és difícil que se n'adoni d'això, no? De que la vida efectivament funciona en cicles, aunque bueno, no és tan difícil en realitat de veure aquí al voltant nostre, no? Llavors, si simplement féssim l'exercici de vale, anem a justificar progrés, però a llarg termini, a 7 generacions, a 10 generacions, a 20 generacions. Anem a intentar que dintre de 20 generacions tal, no? Però clar, aquí s'afegeix un altre tema cultural dintre, no? Que és la individualitat, l'egoisme, el jo, no? Que el jo, mirada curta, espaciotemporal, és complicat que ens puguem relacionar amb una extinció massiva i dir, hòstia, sí, no, és que la vida funciona en cicles, llavors jo hauria d'intentar relacionar d'una forma més coherent amb la vida, perquè sobretot no tinc cap finalitat. Exacte. No? Que aquest seria el segon punt. A llarg termini, però és que el curiós és que no hi ha, és a dir, no volem arribar enlloc, no? No, perquè... Poder el nostre cap sí, Sí, el nostre cap sempre vol arribar. Però la vida vol arribar a algun lloc? No. És una cosa molt discutible, no? No. És a dir, això ho sabem segur. Sabem segur que la vida no té una meta. No hi ha un lloc on arribes i et donen un premi. Ah, no? Sí? I nosaltres com a societat tampoc tenim un lloc a on arribar i que llavors se'ns doni un premi. Sí? Tornem al capítol 1, diversitat i diversitat. I la diversitat té sentit quan no hi ha cap meta ni cap objectiu, sí? Perquè si hi hagués una meta o un objectiu, doncs ja la pròpia dinàmica de la vida al llarg de milions d'anys ens hagués encaminat cap a aquesta dinàmica, aquest objectiu. I tot això és el que hem intentat desmuntar amb l'episodi anterior i amb aquest episodi. Sí?
No hi ha un lloc on arribar, no hi ha una meta, no hi ha un lloc final on llavors s'acompleix el no sé què. No, no. I evidentment, tu com a individu, nosaltres com a societat, hi veurem. I llavors, evidentment, haurem de fer coses. No? Però això no treu en que les coses que fem, una cosa és justificar una acció, com per exemple, devastar, matar, robar, fer malbé, fer coses interessades en el jo, o agafar la vida i dir, vinga, què és la vida? És tot això, és tot aquest conjunt, anem a fer coses per la vida, perquè la vida prosperi. Vaig intentar tindre en compte la vida quan jo vull fer alguna cosa i llavors fer-la. Correcte. No? Des d'allà la cosa llavors canvia radicalment. Sí, sí. Et fiques en una altra esfera. 2 exemples molt ràpids, també. Un, si el PIB, l'augment del PIB que parlaves abans, que ens ha de fer tan feliços, ho contrarrestéssim amb la destrucció sistemàtica i massiva de totes les formes de vida per fer augmentar aquest PIB, que és el que fem, En paral·lel. és evident que aquí no veuríem un augment. És a dir, si només contem una part i no contem la part de costos reals que té, llavors sí que podem fer una línia en amunt. Si contem els costos reals que té, fa molt de temps que el nostre producte interior brut està de baixada, sí? Perquè depèn d'aquests recursos que són les altres espècies, de la relació que tenim amb les altres espècies. I per tant, aquí fem unes trampes comptables gegants, és que només mirem allò que volem. Un segon exemple molt ràpid. Quan passem massivament de caçadors-recol·lectors a agricultors, a Europa, com a mínim, veiem que això no és una millora, perquè veiem que els individus són més petits, són més febles, se'ls hi dispara el volum d'enfermetats, l'esperança de vida es redueix. Per tant, el model agrícola no és segurament, o podríem arribar a pensar, que no és un model de lliure decisió i, per tant, de progrés, sinó senzillament una adaptació a una situació nova, que és que aquelles grans preses que durant milers d'anys han estat caçant, ja no hi són. I, per tant, t'has de readaptar a un medi molt més pobre que el que havies viscut durant milers d'anys i, en lloc de desaparèixer, deixar un forat, que recolonitzin les espècies, tornar-hi a nosaltres, que això seria la dinàmica natural depredador-presa, doncs senzillament ens readaptem, ens reinventem amb un model que en realitat és de menys qualitat, perquè si els individus són més petits, menys sans, tenen més problemes i viuen menys anys, és segurament perquè és un pitjor model, és un model pitjor, i l'acabem integrant com una voluntat de progrés i una voluntat de superació. No ens ho hauríem de mirar per aquí. Jo no m'ho miraria. Jo tenim molt clar que és una decisió correcta i una decisió, sí o sí, impecablement ben feta, no? Clar, correcte. I si continuem un moment amb l'agricultura, no? I comparem el que es feia abans de la Revolució Verda i el que es fa després de la Revolució Verda, no? A partir de la Segona Guerra Mundial, no? Allà hi ha molts estudis que mesuren l'eficiència energètica del que hi ha a la terra, no? Abans, és a dir, fent una agricultura, diguem així, senzilla, sense dièsel, sense tractors, no? I el que hi ha després, no? Amb dièsels, tractors i tal, no? I allò tornaríem a pensar que sí, dièsels i tractors i tal és una productivitat molt més alta, no? Però si mires en termes energètics, que em sembla que una cosa bastant objectiva per poder avaluar, l'eficiència de la terra cau en picada. I és que és molt evident, perquè estàs ficant un tractor i estàs ficant dièsel i tu no estàs aportant res a aquella terra, més que de tant en tant poder fems, és a dir, no tens cap tipus de sistema viu que es retroalimenti de per si. Fems de síntesi química, normalment, acompanyats de plaguicides, d'herbicides. No? Són coses que si tenim la capacitat de decidir, jo penso que diré en tots els capítols, però si tenim la capacitat de decidir, no? Poder ser conscients d'allò, per què no escollim sempre tindre una coherència amb la vida? Per què no som capaços de no ficar nosaltres sempre al centre de l'equació? Però és que llavors què menjaré? Conyo, clar que menjaràs. I tant. És que no hi ha... Clar que menjaràs. Sempre fem també aquest exercici, no? Ens comparem aquells espais, aquelles zones més desafortunades,
per història política, no? Normalment, en realitat, una cosa també que hem creat degut al progrés. El progrés té implicacions com aquesta, com fer que una altra població sigui més pobre, perquè la robem, l'expoliem i li dificultem el seu camí, com els boiximans, que m'agafa com a exemple, però tot el sud sempre global. amb l'excusa que han quedat atreçats i que els anem a salvar i a ficar al dia perquè si no progressen, pobres desgraciats. I és evident que en cada cultura hi ha coses bones i dolentes i cada societat del món en diferents moments ha fet coses bones i dolentes, però no estem parlant d'això, estem parlant de que, ojo, per què justifiquem, per què l'individu és capaç de justificar certes accions, per què la societat és capaç de justificar-se, perquè hi ha moltes coses, agricultura, per exemple, però us convidem de veritat a que busqueu en la vostra vida o en el vostre entorn exemples d'això, que segurament allò no sigui progrés. No? Estar-se 40 hores en una oficina és progrés? És una primera pregunta que es pot llançar. Aquí, evidentment, hi ha moltes. Però no ens hem de quedar allà. Per què estic 40 hores a l'oficina? Què estic fent amb aquest temps? Jo què tinc a banda de temps? No, i podríem afinar aquí una miqueta amb reflexions que, evidentment, són més profundes que les que podríem plantejar ara aquí, però... Sí, de fet, una mica com el capítol 1, en aquest tema que donaria per molt, podríem estar traient aquí 10.000 temes, 10.000 exemples, senzillament fer una pinzellada, perquè segurament el tema de diversitat sí que la majoria, en una conversa, fàcilment ens ficarem d'acord de la importància de la diversitat, de no caure en models únics, Es pot arribar a entendre, sí. Crec que és relativament senzill que ens puguem ficar d'acord una àmplia majoria. Amb el tema del progrés crec que aquí sí que necessita un debat molt inicial per començar a desmuntar el que a vegades se n'ha dit, i estic bastant d'acord, el mite del progrés, no? Perquè no deixa de ser un mite fundacional que arrossega totes les nostres accions, malgrat avui el que hem intentat és desmuntar una mica també aquesta idea de linealitat, aquesta idea de millora perpètua. Aquest és el punt, no? Només hi ha progrés sempre i quan agafes un paràmetre o pocs paràmetres de lo que és la complexa realitat i llavors ho pots veure, si no... Durant uns anys determinats. Durant un temps determinat. La cosa és molt més complexa sempre. No? El nostre PIB augmenta quan altres coses se'n van cap endarrere. No? Igual que vam fer al capítol anterior, I tant. farem ara, recomanarem un parell de coses. Hi ha un llibre amb el que poder va iniciar totes aquestes converses amb l'Enric i jo. Un llibre ho diré malament, però ho intentaré, del David Grengrow i del David Graeber, El amanecer de todo, que és un llibre que just penso que va molt bé, es fa un recull del que en pare sap sobre arqueologia i antropologia, sobre història, per intentar veure si aquesta linealitat existeix, i intentar també respondre d'on ve la injustícia i d'on ve la desigualtat. I aquesta pregunta en realitat es planteja de que, ostres, llavors abans no érem desiguals i ara sí que som desiguals o què? I si ara no som desiguals, ostres, que mierda de progreso, no? O sigui, si ara som desiguals, quina merda de progrés tenim, no? Llavors, bueno, el llibre el que ens dona, el que ens permet veure molt clarament és que hi ha hagut múltiples escenaris en múltiples espais del món que han anat cap endavant i cap endarrere, no? Per dir que simplement s'han mogut de sistemes diferents en el temps, perquè no n'hi ha una forma específica de fer per millorar, sinó que les coses són molt complexes, els contextos socials, culturals de la població són molt diversos i que en un moment determinat, poder per atzar, passen coses i no passen unes altres. És un molt bon llibre, L'amanecer de todo, no sé si he dit el títol. Sí, però sí. Repeteix-lo perquè realment és un grandíssim llibre. L'amanecer de todo, una bona revisió sobre què pensem sobre moltes coses que hi ha molt clarament col·locades a la nostra cultura. Molt bon llibre. Jo per variar una mica, capítol anterior recomanàvem 2 llibres, ara un altre llibre. Jo recomanaré un altre tipus. De fet, és una petita activitat. Una activitat molt senzilla, una activitat que de fet ja heu fet, és senzillament fer-la de forma conscient, perquè tot això ja ho heu fet i ho sabeu, però sí que és un exercici que fet de forma conscient és més interessant encara.
Agafeu un lloc que hi estigueu a gust, a prop de casa, que us transmeti bon rotllo, que estigueu a gust, un riu, una platja, un bosc, uns camps, qualsevol espai natural, un polígon industrial, una mica més just, però no, millor un espai natural que tingueu a prop de casa i aneu-hi sovint. Aneu-hi un cop al mes durant tot un any, o aneu-hi un cop cada 2 mesos durant com a mínim tot un any. Intenteu veure què passa, quines espècies teniu en aquell entorn, què passa amb elles i com canvia. Perquè al final la idea de ciclicitat és molt fàcil d'entendre quan un presta atenció als fenòmens naturals, quan un dedica temps a estar en espais naturals, perquè veiem que cada any es repeteix, és a dir, és cíclic, però no hi ha 2 anys iguals. Per tant, es repeteix, però no exactament igual, sinó sempre canviant. Sí? Una mica aquesta forma d'espiral que dèiem abans. I això és molt important perquè ens permet situar-nos dins un marc mental natural. Sí? Cosa que ens porta al tercer capítol, no? Tercer capítol, ja el tenim aquí. Per què no aniríem a un polígon industrial? Està molt bé, es fan activitats, tot és superlícit, no? No és cap crítica, no. Però allà estem en un món que hem creat nosaltres artificial i per tant no podem veure allò que passa de forma natural. En el segon capítol, llavors, què és allò que passa de forma natural? És una cosa que no veiem tant. Per què? Perquè amb el temps busquem una certa independència del que és el clima i del que és la biodiversitat. Llavors, en el següent capítol parlarem sobre clima i biodiversitat des d'aquesta perspectiva, no? Des d'aquesta voluntat que sembla que tenim d'independència. D'allunyar-nos. Allunyar-nos. Sí. I veurem una mica, intentarem veure, doncs, bueno, les conseqüències que té allò, no? Que no són poques. Que no són poques. Diversitat, progrés, independència del medi i de la resta d'espècies. Ja ho veieu, Ens va a la marxa. Moltes gràcies per la paciència, esperem comentaris, esperem les vostres opinions i fins la propera. Fins la propera, moltes gràcies. Que vagi bé.